Bueno, pues nosaltres tenim en l'institut ja una agenda i ens va arribar esta i ens la van guardar i res, i després ens van animar a posar-la per diverses raons. Una era perquè parlava de medi ambient i de desenvolupament personal, i després també ens va animar molt el fet de que l'agenda estiguera en valencià, i també es van fixar que hi havia altres centres, molts centres de parla catalana que també tenien l'agenda. I això va ser principalment, ens va agradar molt. Bon dia, soc la Paula, alumna de segon de batxillerat. A mi el que més m'agrada de l'Agenda de la Terra és les diferents dates nacionals que hi ha d'arreu dels països catalans i, a part, les cançons que estan molt ben triades perquè representa molt bé l'essència del que és l'agenda. Bé, nosaltres vam optar per l'Agenda de la Terra perquè vam poder veure i comprovar posteriorment que és adequada per l'alumnat, que és molt propera, que és arrelada i que treballa valors com la solidaritat, el respecte i la inclusió entre iguals. I a partir d'aquí valorem que els alumnes dia a dia tenen referències per aquest suport que ens dona amb aquests eixos que també són molt importants al centre. És un acompanyament amb l'ideari del centre. Des de l'Institut Hipàtia d'Alexandria el que ens va cridar l'atenció de l'agenda és el grau de compromís que té cap al territori i cap als valors que per nosaltres són fonamentals pel nostre projecte educatiu. L'altre aspecte que ens va molt bé de l'agenda és el fet de poder-la adaptar a les necessitats que tenim al centre. Més enllà de les pàgines que són comunes i també amb altres perfils d'agenda, el que ens l'hem pogut és fer molt nostre. Nosaltres, dins dels projectes de centre, per exemple, hi tenim l'impuls per la lectura i sí que hi podem incorporar aquells elements que ens semblen essencials per tenir com a referents, més enllà del referent d'aula, tenir-ho també com a referent al tema de l'agenda, des dels qüestionaris de la reflexió metacognitiva, criteris per l'expressió escrita, etc. A més, nosaltres, la nostra segona llengua és l'alemany, també hi hem pogut incorporar arran d'una activitat d'alumnes tot un seguit de paràmetres que són els que també des de la matèria d'alemany s'utilitza a l'agenda.